Hola a totes i a tots. En aquestes dates tan entranyables, tan festives i tan commemoratives, des de l'Ajuntament de Cocentaina volem felicitar-vos aquestes festes de Nadal i també volem felicitar-vos el proper any 2024. Esperem que siga un any farcit d'èxit, un any on totes i tots puguem fer realitat els nostres somnis i on sempre tingueu el vostre Ajuntament al vostre costat. Bon Nadal i bon any 2024.